Amb aquesta abraçada, sindicats mèdic d'infermeria, es mèdic i es d'infermeria, celebraven que el govern balear rescindirà el contracte amb l'empresa responsable de servei de transport sanitari aeri per no complir amb els plecs del contracte. Una situació que sindicats duien mesos denunciant i que lamenten que no s'hagi produït abans. La Conselleria de Salut ha obert 5 expedients a Elians per a aquests incompliments que poden acabar amb multes milionàries. Avui s'han celebrat els primers judicis en el nou edifici de jutjats, situats a la plaça de la Graduada. Usuaris i treballadors han estrenat una seu molt més moderna i espaiosa que l'antiga, però que encara presenta alguna deficiència. Hola, bona nit. Les Pitiüses són les úniques illes de la comunitat autònoma on l'atur ha baixat respecte al mateix mes de l'any passat. Concretament, el mes de novembre hi havia gairebé 8.600 persones registrades a Eivissa i Formentera. Molts de residents asseguren que, a falta d'un contracte per tot l'any, recorren a una segona feina per ser poca de fora de temporada. Set Forns d'Eivissa comercialitzaran a partir de divendres pa integral fet amb blat de xeixa. El Consell d'Eivissa, els forners i els agricultors treballen per recuperar aquesta llavor des de 2017, que dona un pa de qualitat, ric en fibra i baix en gluten, amb el que es conserva el territori i es fomenta l'activitat agrària. I la pluja ha respectat aquesta tarda l'acte d'encesa dels llums de Nadal a Santa Eulària. L'alcaldessa del municipi, na Carmen Ferrer, ha estat l'encarregada de fer compte enrere juntament amb mig centenar de boixos de l'Escola Municipal de Música que després han cantat unes Nadales. El govern balear rescindirà el contracte amb Elians, l'empresa adjudicatària de servei aeri de transport sanitari, per no complir amb els plecs del contracte, una situació que els sindicats porten mesos denunciant i que per això aplaudeixen la decisió de l'executiu balear, encara que lamenten que no s'hagi fet abans. També en el Parlament han demanat explicacions a la consellera per no haver actuat abans en aquest conflicte, que asseguren que ha posat en risc la vida de treballadors i pacients. Amb aquesta abraçada conclou una intensa lluita sindical. El govern balear ha anunciat que rescindirà el contracte amb Elians, l'empresa adjudicatària del servei aeri de transport sanitari, per no complir amb el plec de condicions tècniques exigides en el contracte i no estar en condicions de complir-les fins al mes de maig. Però clar, quan ja te diuen, no, mira, és que fins en el mes de maig, no, dius, a veure, és que ja teníeu temps de sobres, no? Vull dir que no, per tant, ja no hi ha possibilitat de donar més pròrroga. Des dels sindicats, però, pensen que hi ha altre motiu que ha accelerat la rescisió del contracte. Todos los trabajadores del 061 deciden ir todos a una huelga indefinida. Al comunicar esto nosotros al gerente y al director de enfermería, pues rápidamente se ponen las pilas y empiezan a gestionar todo por procedimientos ya de urgencia. Es van prometre una resolución inminente y avui per fi ha arribat. Pues es una situación de alivio tremendo, ¿no? Sobre todo para los trabajadores. L'Ipsalut ha anunciat que contractarà per via d'urgència i de manera directa dos avions i dos helicòpters que permetin fer vols en instrumental i en multipilot per prestar el servei amb normalitat i seguretat fins que s'adjudiqui de nou. Plazos exactos no tenemos plazos, ¿no? Pero nos han garantizado que en este mes se resuelve, se hace la transición. Des dels sindicats donen per descomptat que tornarà a gestionar el servei BACOC, l'anterior adjudicatària, que sí complia amb les condicions, perquè a nivell nacional només hi ha aquestes dues operadores aèries. Precisament d'aquest tema també s'ha parlat al Parlament Balear. Avui ja saben que el que vostè negava per activa i per passiva mos deia mitges veritats, mos posava excuses i mos deia moltes falsedats. Per cert, li vull recomanar un article que m'apareix molt bo del periòdico Eivissa, Les falsedades de la consellera. De veres que si vol me passa el seu correu electrònic i li passaré. Molt acertat. Nosaltres li hem dit per activa i per passiva. I vostè donava excuses i voltava. Avui, el que era impossible, i la compareixença era impossible, no se podia fer de cap de les maneres, en 15 dies serà una realitat. La consellera balear de Salut, Patricia Gómez, ha reconegut que l'empresa no compleix amb totes les condicions del contracte. No és una opinió personal. Aquesta conclusió s'arriba després de l'anàlisi dels serveis jurídics del Servei de Salut, després que ha derivat en l'obertura de 5 expedients que conduiran a la rescisió
l'execució del contracte. Des dels sindicats denuncien una manca de transparència i contradiccions per part del govern durant la resolució d'aquest conflicte i demanen el cessament del gerent del 061 com a responsable de la supervisió del compliment del plec. Recorden que el servei es va adjudicar per 25 milions el passat 1 d'octubre i des de llavors Allianz no compleix amb el contracte. I la consellera de Salut assegura que el servei de radioteràpia a l'Hospital de Can Misses es dona de manera satisfactòria i que, per tant, no és necessari ampliar la plantilla. Na Patrícia Gómez assenyala que des que es va posar en funcionament l'any 2016 s'han evitat més de 2.000 desplaçaments a Mallorca d'afectats de càncer pit i usos. El servei de radioteràpia que s'ofereix a l'Hospital Can Misses es dona satisfactòriament. Així ho ha assegurat avui en el Parlament la consellera de Salut, na Patrícia Gómez, donant resposta així a una pregunta del PI. La informació que tenim de la comissió de seguiment és que s'apresta de manera satisfactòria. No hi ha llista d'espera i els pacients mostren la seva satisfacció. El personal que hi ha és el mateix que a l'inici del contracte. La consellera surt d'espàs així de les denúncies que asseguren que la plantilla de servei de radioteràpia no està en el 100%. Que hi havia tres tècnics per a aquest servei de radioteràpia que no s'acobreixen les baixes i que no s'acobreixen tampoc les vacances. Per tant, hi havia una persona fent la feina de tres en aquest servei de radioteràpia. No hi ha retards, no hi ha la gent de se va poder complir a la perfecció i cap pacient va esperar, ha tingut cap retard per ser atès, no? Per això jo li dic que crec que funciona correctament. Des del seu inici, el servei de radioteràpia Can Misses ha tractat 201, 209 i 225 pacients els anys 2016, 17 i 18. Enguany, fins al mes d'octubre, ja en són 194 pacients. La consellera destaca que en tot aquest temps s'han evitat més de 2.000 desplaçaments a Mallorca o la península de pacients pit i usos amb càncer. Més coses. Avui s'han celebrat els primers judicis en el nou edifici de jutjat de la plaça de la Graduada. Ha estat un primer dia en què els usuaris i els treballadors han pogut veure un edifici molt més modern i ample que abans, però que encara té alguns detallets que es poden millorar. Aquest ha estat el primer judici que s'ha celebrat en els nous jutjats de la plaça de la Graduada, concretament el jutjat penal número 2. Aquesta primera jornada històrica, a més d'aquest, s'han celebrat tres judicis més. El jutge de Gant, Juan Carlos Torres, ha valorat molt positivament l'espai del nou edifici i ha avançat que encara es poden fer canvis, com acostar alguna dependència de la Clínica Mèdica Forense al jutjat de violència sobre la dona. Acercar alguna dependència de la Clínica Mèdica Forense al juzgado de violencia sobre la mujer de cara a prestar un mejor servicio a las víctimas más próximo e inmediato. El degà ha fet aquestes manifestacions just abans que una desena de treballadors de l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses es concentressin davant de l'entrada de la nova seu judicial per reclamar que els treguin dels soterranis de l'edifici. D'altra banda, tant els treballadors com els usuaris són comprensius en aquests primers dies de funcionament dels jutjats i saben apreciar la diferència entre aquest nou edifici i l'antic. Oh, sí, mucho más grande, mucho más luminoso, aire, vamos, porque en el otro lugar era, no había aire acondicionado casi, en verano fue una locura, pero la verdad es que bastante bien. He vengut a donar testimoni perquè em varen robar rellotge aquest estiu. Està molt bé, té bona pinta. Los muebles son bastante justos, yo creo que no... Yo creo que en 4 días van a estar todos hechos polvo. Bueno, l'edifici està bastant passable, pareix. Ara he anat allí per unes coses, m'he filtrat allí on diu sola personal i m'envien aquí, que diu que ha d'entrar per aquí. O sigui, un poc de jaleo. Sí, sí, el primer sempre ha despistat, però està a mi dissa i no ens hem d'estranyar. El jutge Degà ha assegurat que, encara que ja es veuen els avantatges en accessibilitat i serveis del nou edifici, està escoltant suggeriments per millorar l'experiència de tothom. Així, per exemple, una de les primeres coses que es faran serà posar cortines per evitar l'entrada directa del sol per les finestres de la façana principal.
I avui han tingut lloc les sessions constitutives de la 14a legislatura a les Corts Espanyoles. El fet més destacat ha estat la tria de la diputada d'Eivissa, Sofia Hernans, com a secretària segona de la mesa del Congrés. La socialista ha hagut de desempatar amb en Gerard Pisarello per veure quin dels dos es quedava amb la primera secretaria, que finalment s'ha amputat el diputat d'Unides Podem. En aquesta primera sessió de la legislatura s'han estrenat els diputats Miquel Jerez, del PP, i na Patricia de las Heras, de Vox. D'altra banda, en el Senat hi continua la socialista Patricia Bascal, així com en José Vicente Maribusó, del PP, com a senador autonòmic. López, Zamora, Cristina. Lorite, Lorite, Andrés. Maria. Eivissa i Formentera són les úniques illes de la comunitat autònoma on s'atura ha baixat respecte al mateix mes de l'any passat. Concretament, el mes de novembre hi havia gairebé 8.600 persones registrades a les Pitiuses. Molts de residents asseguren que, a falta d'un contracte per tot l'any, recorren a una segona feina per ser poca de fora de temporada. Tots tenen clar que el tipus de contracte propi de les illes Pitiuses és... De fijo discontinuo. Aquí en Eivissa lo mucho es de fijo discontinuo. I la majoria ja està acostumada a aquest ritme de feina. Hasta ahora son 20 años que siempre he estado todo el año. Con 9 meses el año está bien, está bien. El ritmo que se lleva en verano no se puede llevar todo el año. Alguns aprofiten per estudiar. En verano hago la temporada y en invierno pues estudio costelería y repostería. I altres senzillament per descansar i estar en sa família. Estar con la familia, con los niños. Els problemes que tira endavant en hivern només amb això es fa difícil. Como mucho te dan 3 meses de paro, 4 meses de paro. Per això alguns combinen sa feina de temporada amb una segona feina a un altre sector. Tengo dos. En verano sigo en la hostelería y en invierno en la obra. Potser aquesta sigui una de les explicacions per que les Pitiuses són les úniques illes de la comunitat autònoma on s'atur ha baixat respecte al mateix mes de l'any passat. Concretament, s'atur ha baixat a Eivissa un 0,7% respecte a novembre de 2018 i un 21,7% a Formentera. En total, les Pitiuses han registrat 8.587 persones a s'atur, 142 menys que el mateix mes de l'any passat. Així i tot, sí que puja l'atur respecte a octubre. En un mes, Eivissa registra una pujada d'un 24,1% i Formentera una pujada de 11,5%. En octubre eren 6.950 persones registrades a l'atur a les Pitiuses, enfront a les 8.587 del mes passat. Per això molts preferirien un contracte per tot l'any. De tot l'any, millor. Jo preferiria a mi edat ja cotitzar tot l'any. Queda encara molta feina per fer per desestacionalitzar el turisme i poder crear així els preuats llocs de feina per tot l'any. I les que ara veuran són imatges d'un accident de trànsit que s'ha produït aquest matí en el segon cinturó de ronda de Vila, un sinistre que ha passat poc després de les 8:30 del matí i en el que s'hi han vist implicats dos cotxes. Fins al lloc dels fets s'hi han mobilitzat diverses patrulles de l'agrupació de trànsit de la Guàrdia Civil, dos ambulàncies de 061 i operaris de la xarxa viària. Els agents han regulat la circulació en aquest tram de la via en sentit cap a la rotonda de la Blanca d'Or. I la policia ha detingut a Eivissa un fugitiu internacional reclamat per la justícia holandesa, imputat per delictes fiscals relacionats amb la constitució d'empreses. La Unitat Especial de Localització i Detenció de Fugitius Internacionals, Saudico, ha detingut aquest individu després d'un mes d'investigació per posar-lo així a disposició judicial en el país on va cometre el delicte i complir allà la condemna que se li posi. I ara és el temps de connectar amb el plató del programa Bona nit, Pitiuses, on hi tenim el seu presentador, Antoni Ruiz, perquè ens expliqui quins temes es debatran demà en el BNP i quin convidat hi tindrem. Bona nit, Toni. Què tal, Roger? Bona nit. Doncs ja estem preparant el Bona nit, Pitiuses, de demà. Demà ens visita el cap de l'oposició de Sant Antoni, en Simon Planells, i amb ell parlarem de l'actualitat portmanyina en aquest moment, de quina ha estat la situació amb la que ells es troben ara com a oposició, de la concessió del xiringuito de Cala Gració i, en fi, de molts altres assumptes. I en el nostre temps de debat, doncs, a banda dels temes que ens ocupin de la pròpia entrevista, avui parlarem d'energies renovables amb la concessió de nous parcs fotovoltaics a les Pitiuses i de quin ha de ser el nou panorama de les energies, a banda, evidentment, de parlar de Sant Antoni, i no passarem per alt tampoc en el debat d'aquesta setmana el conveni d'EMIF, que té, doncs, francament, aquesta associació pràcticament ofegada. Veurem com acaba aquesta història. Tot això demà a partir de les 22:15 aquí, al Bona nit, Pitiuses. Gràcies, Roger.
Gràcies a tu, com sempre és BNP, amb temes ben interessants. Canviant de qüestió, l'Ajuntament de Santa Eulària ha iniciat el procediment de licitació per la reforma de la carretera d'Escanar. L'objectiu és millorar la seguretat de Caixavia, especialment per a ciclistes i vianants. Per això es farà un carril bici separat de la resta de vehicles per evitar qualsevol possible atropellament. Les empreses interessades tenen fins al 27 de desembre per presentar les ofertes i si no hi ha imprevistos durant la tramitació, l'obra podria estar acabada per la primera meitat de l'any que ve. El projecte d'execució del nou carril bici i millores en il·luminació, evacuació d'aigües i soterrament d'esteses elèctriques està valorat en un import de licitació de 2.570.000 euros. Les Illes es situen per primera volta per damunt de la mitjana de l'Estat en matemàtiques, segons les dades de l'informe PISA del 2018. En canvi, en ciències, els alumnes de la comunitat estan un pal per sota de la mitjana. La Conselleria d'Educació també ha destacat la baixada en el nombre d'alumnes repetidors que s'ha experimentat des del 2015. L'informe PISA 2018, que analitza les competències educatives de 79 països de l'OCDE i que avui s'ha donat a conèixer, recull que les Illes Balears per primera vegada es situen per damunt de la mitjana espanyola en matemàtiques, en 483 punts, dos punts més que la mitjana estatal. Si tenim en compte l'evolució de les dades en aquesta matèria, des de 2009 s'han recuperat 19 punts a Balears en competència matemàtica. En el cas de la competència científica, les Illes es situen pràcticament en la mitjana estatal, ja que assoleixen 482 punts, mentre que la mitjana espanyola és de 483. En aquest cas, des de 2009 s'han recuperat 26 punts en competència científica, en relació a la mitjana espanyola. Una altra dada destacada de l'informe PISA 2018 és que les Balears és la comunitat que més aviat redueix el percentatge d'alumnat que ha repetit algun curs en els 15 anys entre 2015 i 2018, tot i que encara està per damunt de la mitjana estatal. A més, també diu que els alumnes estrangers tenen pitjors resultats que els autòctons. I a Caixa Tarda, el conseller de Medi Ambient, en Miquel Mir, s'ha desplaçat a Eivissa per presidir la primera Junta Insular d'Aigües de la Comunitat, un espai de diàleg acordat el passat dimecres en la conferència de presidents i en el que avui hi han assistit representants de tots els municipis de la major de les Pitiüses. La trobada permet posar en comú les seues necessitats i així poder buscar polítiques en comú que integrin totes les administracions implicades en el cicle de l'aigua. En Miquel Mir ha explicat que actualment el pla hidrogràfic de les Illes Balears previst per el període 2021-27 està en fase d'exposició pública. Demà el conseller es desplaçarà a la menor de les Pitiüses, a Formentera, també per presidir la Junta. És molt important aquest diàleg per, d'alguna manera, traçar un camí de ruta doncs, que sigui conjunt i que sigui doncs, unànime per tal de revertir en unes polítiques eficients. Set forns d'Eivissa comercialitzaran a partir d'aquest divendres pa integral fet amb blat de xeixa. El Consell d'Eivissa, els forners i els agricultors treballen per recuperar aquesta llavor des de l'any 2017 i ja podem gaudir d'aquest pa de qualitat, ric en fibra i baix en gluten, amb el que es conserva el paisatge i es fomenta l'activitat agrària. Aquí. El blat de xeixa, pràcticament desaparegut a Eivissa, ha tornat a ser cultivat més enllà de l'autoconsum gràcies a l'objectiu del Consell d'Eivissa, forners i agricultors de recuperar aquest blat més antic que s'espelta. Se va fomentar la recuperació i ja començam a tenir una sembra aquest any de 35 hectàrees, ja és significativa. Es varen repartir 3.700 quilos de llavor a diferents explotacions. Aquest projecte ha permès portar a terme la campanya de promoció de pa integral de blat de xeixa. Un total de 7 forns, Can Blai, Can Bufic, Can Coves, Can Noguera, Gatzara, La Canela i Samovar, oferiran dimarts i divendres pa de qualitat, ric en fibra i baix en gluten. Un producte de la terra i per la terra. Penseu que cada pa d'aquests de mig quilo o quilo pràcticament serà com si conteu que esteu menjant-vos com 12 metres quadrats de terra, perquè és el que necessita la producció. O sigui que té un impacte realment aquest pa. Penseu que us esteu enduent un tros d'escamp d'Eivissa. Es presenten pans rodons de mig quilo i amb un preu que rondarà els 2,5 euros. Que repercuteixi en preu en el productor.
ha de repercutir en els preus del productor, perquè si no aconseguim que això compensi aquest baix rendiment d'aquest blat i compensi a sembrar, realment no fem res. Si el projecte té èxit, la superfície dedicada al conreu de blat de xeixa s'anirà incrementant, ajudant a la conservació del territori i el foment de l'activitat agrària. Dimecres que ve, a les 5:30 de la tarda, el guru del pa, Ivan Llarza, realitzarà un taller d'elaboració de massa mare i d'utilització del blat de xeixa al graner de Can Coves. Aquest cap de setmana, Serveis de Protecció Civil de Silla han celebrat la seva diada, una jornada que va congregar Forada, amb molts de voluntaris que varen compartir experiències i que també varen aprofitar per exhibir la seva feina amb l'unitat canina. Aquest cap de setmana, els Serveis de Protecció Civil de l'illa han celebrat la seva diada, una festivitat que enguany ha tingut lloc a Forada i a la que estaven convidades 200 de persones. Cada any fem una comida del mandat para que nosotros nos podamos reunir y agradecer sobre todo a los voluntarios el trabajo que hacen todos los años, que son muchas horas los que hacen al final del año. Una feina que reconeixen és vocacional. Protecció Civil para mí es una pasión y lo vivo. Durant la jornada es va fer una exhibició en la que la unitat canina va demostrar les seves habilitats en la recerca de persones. Activitat en la que va participar Turco, aquest pastor alemany de 9 anys, company de feina de Cristóbal. Perro tú lo sueltas solo y se te queda mirando y dice, ¿qué tengo que hacer? Te piden ayuda, entonces tú eres el que diriges un poco la búsqueda. Cristóbal assegura que entre ambdós formen un binomi perfecte de treball per al que s'han hagut de formar degudament. A fuerza de hacer cursillos y seminarios, pues hemos ido aprendiendo lo que hemos podido. Y ahora, pues bueno, pues si alguien algún día necesita nuestra ayuda y podemos colaborar en localizar a una persona, pues... I és que pot semblar que es tracta d'un joc fàcil, però que en realitat el resultat és de continu ensinistrament. Hay muchos factores en la búsqueda que hay que tener en cuenta a la hora de programar un operativo. Entonces tienen que estar en continuo entrenamiento. La diada va tenir el recolzament de les institucions pitiuses. I a Formentera, malgrat l'amenaça de vent i pluja de les previsions meteorològiques, la celebració de Sant Francesc ha brillat amb nombroses activitats. Centenars de veïns s'han reunit per gaudir del dia i retre homenatge en el patró. Allà mateix, a Sant Francesc, es troba el nostre company Arnau Camarena per contar-nos com ha anat la jornada. Bona nit, Roger, des de la plaça de la Constitució. Tradició, festa i gastronomia han protagonitzat un any més la celebració de la festivitat de Sant Francesc Xavier. Ni el vent, ni els núvols, ni l'amenaça de pluja han aconseguit fer ombra a la majoria d'activitats organitzades en honor al patró i a l'església de Sant Francesc. A primera hora del matí, molts veïns ja han començat el dia de la millor manera possible, esmorzant una riquíssima frita de polp elaborada per l'associació gastronòmica Esforn. Desenes de persones han passat per l'envelat del Jardí de Ses Eres i ningú, us podem assegurar, ha deixat ni mica de sobres als plats. Polp aquí de Formentera, que és un polp de roca, que és un polp petit. Primer bull i llavors refreda i es talla. I bueno, llavors se li fa això, un sofridet d'all, de pebrera, de ceba, se li mescla el polp, una mica, uns condiments, una mica de pebre negre, una miqueta de lo que dèiem pebre dolç, pebre... i un poquetat de picantet, així un dia com avui, pues, fresc que una ho agraeix. Mel, aquesta frita de polp, mel, és que no t'ho pots ni imaginar. Una cosa que, bueno, està molt bé, molt bona. Bona. La veritat és que la gent aquí de l'associació gastronòmica ho fa molt bé. I estan disfrutant d'un bon morzar per fer-nos fugis fred avui. I si l'esmorzar ja ha tingut un gran èxit d'afluència, aquesta encara s'ha arribat a quadruplicar a la següent cita gastronòmica que ha tingut lloc a les 2 de la tarda a la carpa del pàrquing de Sassenieta. Allà, com veuen a les imatges, els mateixos cuiners de l'associació gastronòmica Esforn han delectat els assistents amb un sabrosíssim arròs de matances. Boníssim, molt bo, sí. El dinar aquest que és boníssim, s'ha d'aprofitar. Boníssim, sí, molt bo. Per nosaltres estupendo, a la que veiem que fan això, venim cap aquí. No ens ho perdem, baixem de la mola i tot. Ha estat boníssim, molt bo. Estic esperant que en portin més. Ah, mira, ja l'han portat. Ho aprofita tots.
Ja a la tarda fa apenes una estona, ni el fred ni unes poques gotes han impedit que l'església de Sant Francesc es plenés de gom a gom. Desenes de persones han assistit a la tradicional missa en honor al patró, com no podia faltar, ha hagut el multitudinari ball pagès i convit d'orelletes. Desitjar unes bones festes de patró a tot el poble de Formentera i d'una manera molt especial pues, recordar que Déu Nostre Senyor sempre està enmig de nosaltres en la presència de sants i de les festes que celebram entre tots. En el mal temps sempre bona cara, així que conviden el poble de Formentera a sortir. La festa segueix, tenim les carpes, tenim el mercat i jo crec que amb bon menjar s'aguanta beníssim aquest dia. Així que, abans que se'ns acabi el menjar, ens acomiadem des de Formentera. Bona nit. Bona nit, Arnau. Moltes gràcies. L'amenaça de pluja no ha espanyat aquesta tarda l'acte d'encesa dels llums de Nadal a Sant Eulari. L'alcaldessa del municipi, na Carmen Ferrer, ha estat encarregada de fer el compte enrere, acompanyada de mig centenar de boixos de l'Escola Municipal de Música, que després, com no, han cantat unes Nadales. Finalment, la pluja ha respectat l'acte d'encesa de llums que suposa tradicionalment l'inici de les festes de Nadal a Sant Eulari. L'alcaldessa Anna Carmen Ferrer ha estat juntament amb el prop de mig centenar de boixos dels cursos inferiors de l'Escola Municipal de Música, s'encarregada de fer el compte enrere per l'activació de l'enllumenat del gran arbre instal·lat a la plaça d'Espanya i del prop de 375 elements d'il·luminació nadalenca instal·lats per més de 60 punts de les 5 parròquies. Ho ha fet, però, després de desitjar a tots els presents que gaudeixin de totes les activitats que s'inicien ara i que acabaran el dia 6 de gener amb les últimes cavalcades de Reis a Jesús i es Puig d'en Valls. Unes festes que més seran solidàries perquè tot el que recapti les activitats que fa directament l'Ajuntament anirà a l'associació APNEF, el cor format pels alumnes de l'Escola de Música i la Banda de Música Juvenil, amb el reforç d'alguns músics sènior, han interpretat Nadales i també s'han repartit 350 racions de xocolata desfeta i bescuit, amb la col·laboració de membres dels programes d'inserció laboral d'Espanadif. I Espanops, Associació de Pares de Boixos amb Càncer de Balears, organitza aquest diumenge una jornada solidària a Sant Balat de Sant Antoni. Es tracta de l'onzena edició d'una festa amb la que aconsegueixen uns sous molt necessaris per dur endavant els seus projectes. Feia uns anys que el municipi de Sant Antoni acull el Festival de Cant i Ball organitzat per Espanop, l'associació de pares de boixos i boixes amb càncer de Balears. Es tracta d'un festival solidari amb el que tothom pot col·laborar a s'ajudar a famílies afectades per càncer infantil. I és que la seva situació és especialment delicada. Quan tenen un tractament oncològic han d'anar a Palma, sí o sí. Entre moltes altres coses, l'associació facilita allotjament gratuït a aquestes famílies d'Eivissa i Formentera que s'han de desplaçar a Mallorca. Un pisos en el qual donem acollida a totes les famílies que venguin a Mallorca a rebre tractament perquè tinguin un fill oncològic. I fins i tot contracten professors que garanteixin la continuïtat de l'educació dels boixos hospitalitzats. Perquè els boixos no hagin de repetir curs, ens hi posem un professors particulars. Però només amb les subvencions no arriben. Per això jornades solidàries com la d'aquest diumenge, els passeig de les fonts, són importantíssimes. La manera més bona per ajudar i per donar-li les gràcies a tota la labor que estan fent ells és venir i compartir. Hay una enfermedad que requiere toda la solidaridad y el apoyo de todas las personas. Y espero que vengáis todos porque os lo vais a pasar muy bien. Així que recordeu que aquest diumenge... Des de les 10:30 del matí fins les 8 de la tarda per tots els públics i per totes les edats. Hi haurà música, menjar i molts tallers dedicats als més petits. Manualidades, de pintar cares, pintar camisetes, en fi. Toda la fiesta está más enfocada este año a los niños. Perquè si tots posem el nostre granet d'arena, al final podrem construir muntanyes. Ibiza patrocina els esports.
Aquest cap de setmana hauran vist per Eivissa molts atletes. Estaven participant en l'Eivissa Trail, una competició que ha permès mostrar paisatges emblemàtics de la major de les Pitiüses i que ha captivat en els competidors. Molts d'ells, per cert, asseguren que repetiran enguany. Els primers en passar a la línia de meta han estat en William Aveiro i Naro Asio. Correr tres dies per la major de les Pitiüses era el repte al que s'enfrontaven aquest cap de setmana els participants del Trail Eivissa. Vaig venir l'any passat i em va agradar molt l'experiència i volia que ella també tantegés el que és estar tres dies concentrat en un esport que ens encanta. Un esport que enrere en suma adeptes i que en aquest cas referma la participació d'atletes en aquesta competició que ha mostrat els encants de tres municipis de l'illa. Tres dies en els que William Aveiro i Aroa Sio van ser els primers en creuar la línia de meta. Els participants han volgut destacar la bona organització de la competició, així com la riquesa dels paisatges del recorregut. Una isla tan emblemàtica com és esta, que parece que solamente tiene vida de fiesta en verano y tiene mucho más. Es pot fer un munt de recorreguts i molt guapos. Diumenge l'activitat esportiva centrava a Vila, una etapa en la que alguns acusaven ja la duresa de la competició. Con algunas agujetas y ampollas, como ha dicho el speaker, pero la verdad que bien. Molt dura, però uns puestos impressionants. Per davant, un traçat de 10 quilòmetres amb sortida i meta a la necròpolis, un circuit conegut per alguns participants. He fet alguna carrera d'aquestes de patrimoni i s'ha pujat en les Castelles fin d'any, bueno, alguna vegada, però tanta escala no he fet. Al finalitzar, molts van assegurar que tornarien a l'illa per participar en properes edicions. La verdad que me encantó. El recorregut no l'havia fet mai i m'ha encantat. Tornaré a repetir. Una experiència que no oblidaré i que segurament repetiré. En aquests tres dies de trail, els campions de la classificació general foren Francisco Ruiz i Esther Fernández en la modalitat ultra, Santiago Mesquita i Celine Gallardo en la marató i, per últim, William Aveiro i Aroa Sio en els 24K. Demà seguirem amb cel cobert i pluges que podrien ser localment fortes, sobretot per es matí. Les temperatures es quedaran igual i es vent serà del nord-est fort, amb cops de fins a 70 km per hora per es matí. A la mà, força 4, 5 i forta maró, a mar de fons d'un o dos metres. I passat demà seguirem amb intervals nuvolosos i pluges ocasionals que podrien seguir acompanyades de tempestes. Les temperatures seguiran amb pocs canvis i es vent serà de fluix i del nord-est. A la mà, força 2 o 3 i maró. Res més, avui els deixem amb el Supermercat de l'Art, la tradicional exposició col·lectiva que a aquesta volta s'ha instal·lat a la Galeria Garden Art, a la carretera de Sant Josep. La poden visitar fins al dia 15 de febrer. Ja saben que poden seguir informats a través de periodicodivisa.es. Que passin una molt bona nit i fins demà. We'll be right back.